aquí des de Sant Valentí, el centre de laboratoris, d'alquimista i ses cuines de Ferran Pisà i Crespí, fill de Joan i Salvador, artista local i persona universal, us podria fer 5 cèntims de quins són els teus orígens i el teu ADN familiar. I així anirem enfilant les peces del mòbil de la teva vida. Tenc no sé quants anys i vaig néixer el 55. I quan era menut, al principi no vaig conèixer mon pare, no és que no sabies qui era, però resultava que ell havia partit un mes abans de jo néixer cap a l'Uruguai, perquè era exilat polític i va sortir abans que nosaltres per mirar de trobar feina i casa allà, a l'Uruguai. I pues, els primers records que tinc de la meva infància és allà, a Villa Alegria, el poblet allà on, el llogaret allà on vivíem, que estava ple de casetes de xapa i d'altres al lloc que jugaven, passaven els gauchos allà en soponxos, les baleadores, i ma mare tenia una botigueta i que venia a queviures i pa, i aquella gent s'anava aturant allà i tal, a comprar el que necessitava per anar-se'n el dia a dia a fer feina. I record jugar per allà de fora, que per un nen era molt agradós, perquè era un lloc que allà vam poder estar a llaure, no? Era com a salvatge, hi havia un riuet petit de vora, i en fi, era una caseta molt humil, feta per mon pare, feta de bloquets, allà on només hi havia un quarto que dormíem tots, una cuineta menjador i el galpón, que era el magatzem, allà on ma mare despatxava els materials que teníem. Me recordo la tornada de l'Uruguai, que ja tenia 5 anys, i llavors és que me feia molta por un poc tot, perquè jo crec que havia viscut amb una inseguretat de que els seus pares no estan ben ubicats i que passaven pena pel futur del seu fill. Però record coses divertides, com per exemple que varen comprar un lloro quan vàrem ser a Rio de Janeiro, que hi vàrem fer escala, i va durar un parell de dies. Però aquell lloro sí que ja va aprendre a dir Fernando està quiet, perquè era un incordi que només no podia estar aturat en lloc, i res, i teníem por de que no hi hagués per la borda del barco i tal. Bé, passa aquest viatge, i me recordo una gamberrada, que quan vàrem feia escala també a Dakar, mon pare no es va deixar de baixar del barco, i llavors a Portugal, a Lisboa, volien comprar, jo volia castanyes, perquè allà se menjaven moltes, i mon pare me volia comprar una bossa de castanyes i el venedor no li volia vendre perquè no li van dos bés locals, no li van dos bés portuguesos. I, bé, total, que un pare va discutir un poc amb aquell home i fins que jo li vaig estirar de l'americana, li va dir, papà, no em porta, perquè ja dues setmanes plenes. I res, mon pare em va renyar un poc, però va riure. En fi, en altres d'aquestes em podria contar moltíssimes, la infància fins als 10 anys que vaig començar a anar a escola aquí a la Pobla i vaig començar a ser com els altres, bé, quasi com els altres, perquè sempre tenia l'estima aquest de que no era la teva terra, que no t'havies criat com els altres, ton pare no era de la Falange i no podia anar, per exemple, quan feien la festa aquesta de los caídos. Aquest dia no em portava anar a l'escola ni me deixaven anar a fer escollo allà per la plaça de l'Iglesi, bé, total, he hagut de viure la vida, siguent una mica diferent
de la conjuntura que hi havia en aquell temps. Però, en fi, quan ja vaig tenir una sèrie d'anys i tal, que ja me vaig fotre un pot de tot, vaig començar a jugar a futbol i estar bé en tothom i encara ara. A part del teu món interior, de vos pintures, els quadres, escoltar música clàssica, vos llibres que té, vos de família que li passava la cultura, que era distinta que el resto de la gran majoria de gent del teu entorn, i què és que te va dur, què és que te va dur i què te va influir a començar a dins el món de la plàstica, de la pintura, de l'enginy i de la creació. Podríem dir que un dels quals va ser la famosa signatura que era de plàstica, amb el teu estimat amic, company de vida, d'amistats i de dos gats, en Carme Pomat. Per descomptat que va ser això, l'influència d'aquell home, anar a la primera classe de treball manuals i veure que tu podies fer coses amb les mans i que no hi havia problema si te t'embrutaves, si t'atacaves, si no, perquè aquell ho va preparar tan ben preparat que estàvem obligats a dur un bebero i tal, i podíem intervenir directament les coses en la mà, no? Que no hi havia aquesta alerta que nit no s'ataqui. I això em va obrir un món de creativitat, de que si tu tocaves els materials, amb ells podies inventar, fer el teu món. I de totes maneres, tenia dues aficions que se contrarrestaven en aquell temps. No sabia ben bé si volia ser en Cruyff o volia ser en Van Gogh. I anava a jugar en totes dues, no? Quan era de feia sol i era de dia, i era per la fortalesa, volia Sant Cruyff, i quan era de cap vespres i tal, que ja no feia claror o que plovia, volia Sant Van Gogh. I res, així, era el meu quarto que només hi havia al llit, un ropero, i ja hi tenia un cavallet, i figureu-vos que es pintava allà dins amb aigua ras, i amb aigua ras i pintura d'oli, que allò feia una pudor. Però bé, a casa nostra me deixaven fer i mira, i vaig anar compaginant les dues coses fins que me vaig decebre del món del futbol i tal, vaig veure que ja no seria en Cruyff i també vaig veure que no seria en Van Gogh. Però bé, vaig poder jugar ja més seriosament a l'ol de la creativitat i en l'art i m'ho vaig agafar com un joc també, que era... Bueno, jo faig el que m'agrada i si amb això puc viure i passar-me bé i fer-ho passar bé els altres, bé, jo ja m'abasta, ja he aconseguit l'objectiu. Passar gust de lo que fas, que t'agradi, i a ser lliure per fer-ho. I tant tu vaig presentar l'únic concurs, que no era realment no era concurs, sinó era participar en una exposició col·lectiva i allà van seleccionar uns lots que ens feien un pot de gràcia el que feien, i un d'aquests lots vaig ser jo, i res, era una beca per estudis i per fer viatges, per anar a veure, no sé, me'n recordo que vam anar a veure en Henry Moore a Madrid, que vam anar a veure en Gargallo a Barcelona, i tal, i això em va donar una certa ganes de fer, una certa empenta, i aquest mateix any que vaig tenir la beca aquesta vaig aconseguir la primera exposició que va ser a Cala Ratllada, això era el 81, i de llavors a d'ençà allà va fer una mica de gràcia el que tenia, el que feia, i d'allà van començar a sortir-me com a més cosetes i tal. De totes maneres, també vaig fer feina d'artesania, venguer entre el rastro de Palma i les botigues aquestes de hippies, els souvenirs d'aquests hippiosos que hi havia allà per l'església de Sant Eulari, pel carreron de Sant Eulari i tal. Allà feia catximbes de narguils, i mòbils, i qualque cosa petita
d'arenes, de paisatges amb arena i tal. Bé, total, que vagin entrar una mica en aquest món de... I així encara estic. Aquí tenim la part aquesta de rentamans i els cepillos de dents. També faig els pinzellets. I jo trobo que és un raconet que té molt de colorit i que me recorda un bany d'aquests àrabs o un bany d'aquests superantics i una casa humil. No? Vull dir que de tota aquesta estètica una mica decadent, jo la trobo molt, bueno, és molt apropiada per jo. I tenc des de tots els meus records, les coses, els objectes petits que m'agraden que he de conservar, la bolla de quan vaig fer la primera comunió, una col·lecció de plomins, de fotografies de viatges, banderes republicanes antigues, del temps de la República, i uns llibres d'art que són els més valuosos per jo i per això estan ben guardadets i tal. Hi ha fotos de quan jugava a futbol, en fi, ja, per jo un racó fora importància, però està ple de records per jo i d'objectes per mi molt valuosos. Jo quan vaig retirar del futbol professional vaig jugar en el Bayern de 10 o 15 anys i és perquè m'agradava jugar a futbol. Si a qualcú li agrada pintar, que pinti. El que passa que ara fa dos dies que pinten i ja volen exposar ara el Prado i això tampoc és això. Primer pinta, aprena una mica, agafa una mica de personalitat i de sabres i llavors ja exposaràs. Però ara el segon dia d'anar a classe de pintura ja volen fer una exposició i no és així això, però bé, cada qual és cadascú.